d'haver fet un collar diamant, no diamant, diamant, no diamant. Com m'estima, no m'estima, m'estima, no m'estima. Un rei només vol diamant, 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 diamant. M'estima, m'estima, m'estima. I pobre del qui no l'estimi. Abans menjaven 2 persones, ara en mengen 3. Home, tampoc ve d'aquí, home. No. 3 famílies. Ui, en aquest temps que corren ningú es pot permetre una joia com aquesta. Només l'estrangera, però la reina ja té prous capricis inoportuns. Sabates en forma de pastissos. Pastissos en forma de sabates. Hòstia! Si jugo bé les meves cartes, el cardenal em podria pagar els deutes i em podria restablir l'estatus. En aquest palau sembla que tots em prenguin per un pèl. I jo no tinc un pèl de tonto. I faré el que sigui. El que sigui. Jo faré el que sigui. El que sigui. Faré el que sigui.